Bona nit. Vic acollirà d'aquí poca estona el concert de Manu Guix. El cantautor ens oferirà el seu últim treball, 11 llacs. Fa molt fred aquí, Núria. No sé si ho aguantarem, això. Esperem que sí. Cal dir també que ens trobem en un espai molt especial. Estem al pati dels Claretians, un espai d'origen religiós, però que mica en mica va perdent aquest caire, s'hi van fent concerts i altres actuacions en directe. Exacte, ara ja estan ultimant els preparatius i d'aquí uns moments, no desconnecteu, doncs el cantautor... Per un amor tan tendre, què donaria això? Què em deixaria prendre per un tros del teu cos? Com el pagès que es lleva a fer el seu camp d'or, jo et faria meva, et llauraria el cor. Da-ra-ra-ra-ra-ra, da-ra-ra-ra-ra-ra, pels teus ulls tan negres jo apagaria el sol, que només les estrelles fossin el teu bressol. Sense